això de triar d'immediat un text i haver de dir alguna cosa és complicat. Però el primer text que, quan m'ho ha dit el text de la paraula, m'ha vingut la crida de Samuel. I m'ha vingut en el sentit de que segurament tots ho hem viscut així i ho vivim, la crida, la vocació missionera, la il·lusió i la joia de la nostra vocació, sigui per crida, sigui perquè amb d'altres ens entusiasma, com hagi vingut, està tota ella cridada sempre a somiar. I quants somnis no hem tingut de veure realitzades, de veure de treballar, de desgastar-nos i de desgastar-nos dia a dia en projectes i en coses precisament per viure aquesta joia de la nostra vocació i de fer-ho al servei dels altres i de fer-ho amb aquells a qui en cada moment el Senyor ens posa al costat. Però els somnis també tenen part que llavors la realitat i els somnis sovint doncs no s'adiuen o no acabem d'ajustar-nos o no en sabem prou i per tant es tracta d'anar aquest caminar. Però el somni també de Samuel, quan és la crida de la vocació, és aquest saber discernir. Saber discernir de tot el que somiem, què és el que ens ha d'anar empentant i cap on hem d'anar empentant. I això ens convida, anava a dir, a saber compartir tots els nostres somnis. A saber compartir totes les nostres il·lusions, totes les nostres joies, tots els nostres projectes, sabent el govern que acaba en té experiència i pel que s'esdevé els que iniciem, no? Doncs sabent que molts es veuran estroncats, no per desig o per anhel, sinó per cert realisme, i sabent que molts haurem de ser capaços de somiar encara més, és a dir, noves formes de dur-los a terme. No perquè no hi siguem, no perquè no els puguem acompanyar, sinó ser creatius amb el do de l'esperit i amb l'ajuda de tants laics i laiques que ho faran possible. Que el Senyor ens ajudi doncs a somiar i a viure, com acaba la lectura, aquesta realitat que ha de deixar esbalaït, que ell té pensat per a cadascun de nosaltres, que ens agafa moltes vegades de sorpresa, i per tota la nostra congregació i la nostra província i el caminar d'Europa. Doncs que ell ens acompanyi i que junts sapiguem fer camí.